Motor de 2 litres, 300 cavalls de potència, canvi de segell de 7 velocitats, tracció 4Drive, accelera de 0 a 100 en 5,2 segons i aconsegueix una velocitat màxima de 247 km per hora. Aquest és el Cupra ATK. Aquest és un subcompacte per a aquells a qui els agrada conduir. Un model de conceptes antagònics però que Cupra ha aconseguit modificar creant un automòbil segur, confortable i molt esportiu. Té una línia molt esportiva, amb passos de roda dimensionats, llandes espectaculars, 4 sortides d'escapament i un frontal robust amb aquest logo tan vistós de forma imponent. Mai hauria dit que amb un SUV tindria unes sensacions tan potents com les que he viscut amb aquest model. Cupra ATK té un comportament molt i molt divertit, gens propi d'un model multifuncional. És que és eficient en tots els aspectes, és molt efectiu entre revolts, amb un xassís i una direcció que transmeten una seguretat molt elevada i la frenada, firmada per Brembo, és realment extraordinària. I el motor, què et puc dir del motor? Escolta aquest so gutural que ve de la part posterior i entendràs el per què se'n posen els pèls de punta. La paraula que més bé el defineix és caràcter. El millor, sens dubte, el seu comportament i prestacions. Encara no hi ha res igual al mercat. És molt salvatge, és molt Cupra.